L'Escola de Música d'Esplugues de Llobregat celebra 40 anys. Per aquest motiu ha organitzat una mostra on s'ha pogut veure els diferents estils musicals que l'escola imparteix. El director, Pere Bayona, fa una valoració molt positiva d'aquesta evolució. Ha passat de tot. En començament hi havia menys instruments, més dedicat a una mena de música. Actualment tenim 24 especialitats instrumentals diferents. Llavors hi havia 60 alumnes el primer any, ara tenim 460. Llavors no hi havia cap formació ni grup, perquè només es donava piano, flauta, guitarra, però és el començament, és important, vull dir, no ho estic dient menys valorant, sinó tot el contrari, no? L'escola acull alumnes des dels 4 mesos d'edat i ha donat pas a nous estils com ara el jazz, l'orquestra o les corals. Segons Bayona, l'escola ara ha de seguir creixent per crear nous valors i espais de comunicació. De fet, una escola no és només l'escola de música, no és només per als alumnes, sinó per tota la població. Ha de ser un bé per tota la població i té una clara funció social de participar en totes les activitats, fer cultura, fer dinamitzar la vida cultural, fer créixer la vida cultural, a més de fer que els alumnes també tinguin uns coneixements musicals, que no només són musicals, però són uns coneixements que serveixen per tota la vida. La mostra ha començat amb grups de corda clàssics per continuar amb la guitarra, la banda de l'escola i una coral. L'espectacle ha finalitzat amb una banda de música pop-rock, mostrant així la polivalència musical.